Hola, soc en David, estudiant de la UAB, i avui nosaltres tenim a l'Olímpia, estudiant de grau de Psicologia, que ens respondrà les preguntes. Olímpia, explica'ns, quin torn i quin horari té el grau de Psicologia a la UAB? Hola, bones. Doncs Psicologia a la UAB és un grau de matins que fem classes entre les 8 i mitja i les 2:30 i també hi ha un grup dels 5 que farà classes entre les 3 i les 5 de la tarda. En el grau fem unes pràctiques. Aquestes pràctiques com són? Doncs tenim dos tipus de pràctiques. Les pràctiques que fem a les aules i que formen part de les assignatures obligatòries i després també les pràctiques externes, que serien optatives. Vale. I explica'ns una mica així per sobre. El grau de Psicologia, quines sortides té? Doncs les sortides de Psicologia són molt àmplies. Es pot treballar tant al camp de la Psicologia Social com de la Psicologia de la Salut, la Psicologia Clínica tant per infants, adolescents i persones adultes, Psicologia de l'Educació i Psicologia de les Organitzacions, que seria més bé Recursos Humans. Vale. Moltes gràcies per les teves respostes. Adéu. A vosaltres. Adéu.